podia fer realitat qualsevol desig. Qui és? Ja el tinc. Però segons la llegenda, quan la llum de la lluna l'il·lumina, és capaç de fer realitat qualsevol desig. Pobres de nosaltres, si no el trobem abans que arribi. Segur que muntarà un numeret dels seus, com fa sempre. El diamant màgic. Em sembla que algú se'ns ha avançat, capità. Mira, Marrec. Em dic Marco. Marco o Marrec? Vinga, porteu! Algú ha de saber on és el diamant. Pinky, de l'una B. Què? Tu! De què parla? Agafeu-lo! No! Et rescataré, Pinky! A qui li diuen rei dels mars? Un home que fa molta por. Soc jo, Verònica. Compta'm el que li demanes al diamant. I tu, què demanaries? Que aquest viatge no tingués fi. Els 7 mars són el seu regne. Almenys estem junts. Però no per gaire. Et deixaran a terra. Treu-te la roba i vine a No hi banyar-te. ha res com un bon bany a l'aire lliure. No em ve de gust. Al mar Carib hem viatjat i cap al vespre hem atracat. Si hem sentit la història, som un tresor al·lucinant. Que s'ha escapat? Prepareu el gran canó. Ens esperen. Foc! El tresor que ens espera i el Què passa? Aquell desgraciat del capità Dent de Sabre